Ep, això què és? Fixeu-vos. És una peça, és un carregador... És un carregador de les bateries de la Wii, dels meus fills. Un carregador. Sí? I per què? Doncs perquè això abans s'ha hagut de dissenyar, s'ha hagut de construir. Això, poder ho va pensar, doncs, una persona que estava a Japó i li va demanar a una persona que estava a Mèxic que ho construís. Avui parlarem de representació diàdrica, de la projecció de vista. Perquè aquesta comunicació entre el dissenyador i el fabricant d'un producte sigui fluida, s'utilitza el dibuix tècnic. I sabem que hi ha llengües que són internacionals com l'anglès, però en el moment en què es parla de precisió, ens cal trobar un llenguatge comú. I aquest llenguatge comú és el dibuix tècnic. Perquè com li explico jo a una persona que està a l'altra punta del món com ha de fabricar una peça? Doncs sí, li podrà dir, mira, has de tallar una peça quadrada de plàstic, de fons, i després li dones les cantonades arrodonides, i després... Bé, això en text seria complicadíssim, i per això s'utilitza el dibuix tècnic. Mira, això d'aquí té diferents vistes, no? Jo ho puc veure per davant, vale? Això seria l'alçat vist des de davant, d'acord? Llavors faig aquesta rotació, tot l'alçat vist des de davant. A sota hi ha el que se'n diu la planta. La planta seria la figura vista des de dalt, la planta, l'alçat, i després de fer aquesta rotació trobo el perfil. Això seria l'alçat vist des de davant, l'alçat. Això seria el perfil vist des del costat. Veieu? Alçat, faig aquesta rotació i aquí tinc el perfil de la figura, alçat. I a la tercera vista que ens importa és sempre la planta, és a dir, com es veuria aquest dibuix vist des de dalt. I la planta sempre es posa a sota. Ups! Per tant, això seria la planta. No? Jo dibuixaria què és el que veuria en la planta. Com es veu la figura? Doncs vista des de dalt, veuries aquesta part. Per tant, tenim la planta, sempre va a la part de sota, planta, alçat, planta, alçat i perfil. I això es fa amb tres dibuixos aïllats, separats. La conjunció d'aquests tres dibuixos forma la representació en tres dimensions d'aquesta figura. Té tres dimensions, no? Està claríssim, no? Les tres dimensions quines són? Doncs la primera és l'amplada d'aquesta punta a aquesta punta, això seria l'amplada. La segona és l'alçada, l'alçada de dalt a baix, l'alçada. I la tercer element amb un entorn en tres dimensions és la profunditat. En aquest cas seria d'aquí davant, aquí darrere, la profunditat. En matemàtiques això seria la X, la Y i la Z en l'eix de coordenades. Sí, en aquest cas és dibuix tècnic. Per tant, per fer la representació de les vistes d'aquest element, d'aquest carregador de bateries per als comandaments de la Wii, el que jo faria serien tres dibuixos. Faig la planta, l'alçat i el perfil. I en aquests dibuixos s'especifiquen exactament l'amplada, l'alçada i la profunditat. Generalment es comença dibuixant la planta. Generalment. La planta és vist des de dalt. I la planta es dibuixa a la part de sota del dibuix. Per tant, seria aquí. Això seria la planta. La dibuixaríem sobre el paper. La planta. A sobre de la planta es dibuixa l'alçat, que seria des de davant, l'alçat. I al costat, fent aquesta forma com de L invertida, en aquest costat d'aquí, en el tercer diedre que es diu, el que es fa és es dibuixaria el perfil. Per tant, tindríem perfil, en aquí tindríem l'alçat, i a la part de sota tindríem la planta. Planta, alçat i perfil. Bé, us toca a vosaltres. A sota de la descripció del vídeo us deixo tres enllaços. En el primer hi ha els exercicis que us proposo fer. Veureu que hi ha un document PDF en el que hi ha moltíssimes figures fetes amb tres dimensions. Són figures que comencen per unes de molt simples i de mica en mica es van complicant.
I al costat d'aquestes figures teniu tres quadrats. Un és per fer la planta, l'altre és per fer l'alçat i l'altre és per fer el perfil. Planta, alçat i perfil. Fixeu-vos, recordeu sempre, la planta va a sota. A sobre de la planta hi ha l'alçat. I al costat hi ha el perfil. Ja veureu que està muntat d'aquesta manera. Què us demano que feu? Doncs que obriu el document a la pantalla de l'ordinador. Jo us recomanaria que amb un full qualsevol copieu a mà alçada la figura, la copieu, ho intenteu, d'acord? I al costat heu d'intentar fer la planta i l'alçat i el perfil. Ara, no ho feu una cosa molt petita, intenteu fer-ho doncs, amb mig full per figura, mig full de paper, d'acord? Aproximadament. El següent enllaç que hi trobareu és exactament el mateix exercici, però que es pot resoldre directament a l'ordinador. Veureu, són els mateixos, les mateixes figures. Si hi ha algú que no vol fer-ho, que li fa moltíssima mandra, o fer-ho a mà, cosa que jo recomano, perquè així ens entrenem a dibuixar, si algú li fa moltíssima mandra o senzillament ho prefereix amb ordinador perquè no té problemes per accedir a un ordinador, ho podeu fer directament, els mateixos exercicis amb l'ordinador. I el tercer enllaç que trobareu és d'un videotutorial. Un videotutorial d'un noi que ho fa superbé i que explica amb tota mena de pèls i senyals com resoldre el primer dels exercicis que ho trobareu. Quan acabeu, feu una fotografia, si és que ho heu fet a mà, i me l'envieu per correu electrònic. No, Cristian, és que jo ho he fet amb ordinador, cap problema. La mateixa aplicació que trobareu, que fa les figures, permet enviar-les per correu electrònic. D'acord? Vinga, va, us en sortireu.